Aquí tinc els papers, però me'n recordo perfectament de vostè. Va venir amb els seus pares, oi? Van fer el tas, en van quedar satisfets i van fer el tracte durant la sobretaula. Sí, i ara li demano que el desfaci. Em sap greu, però això no pot ser de cap manera, Ja li vaig explicar al seu pare. Podem anul·lar el convit, naturalment, però en cap cas li tornarem els diners. No ho entén. Hi ha hagut una desgràcia a la família. S'ha mort algú. La núvia. Vaja, això és terrible. Sí. Quin greu, una noia jove. Escolti, necessitem recuperar els diners. Va signar un contracte. No se'l va llegir? No importa el motiu de l'anul·lació. No pot recuperar els diners en cap cas. Bé, i en cas de mort? No, senyor, ni en cas de mort. Doncs miri què faig amb el seu contracte. Miri. Això no canviarà les coses, I això canviarà les coses? Ei, sisplau, sisplau. Vull recuperar els meus diners i els vull recuperar ara. Deixi'm anar, per favor. Vull els meus diners. Li puc tornar el 50%. Ho vull tot. És meu i ho vull. D'acord, però deixi'm anar d'una vegada. Li puc fer un xec? En efectiu. D'acord. M'haurà d'acompanyar al despatx.